Un excursionista va haver de ser rescatat aquest dissabte a Montagut i Oix. Els bombers van rebre l'avís que un home es trobava indisposat i amb vòmits a la zona de la Cresta d'en Ferran i no podia continuar la ruta. El grup d'actuacions especial del cos, el GRAE, va intervenir per traslladar-lo en helicòpter fins a l'Hospital d'Olot.